El que passa que aquest any s'ha avançat una miqueteta. Ja vam començar a tindre casos de grip així d'una manera una mica més important a començaments de setmana passada, amb la qual calculem més o menys que portem una setmana, 15 dies d'avançament respecte a el que és més habitual. Des del mes de desembre fins ahir hem tingut diagnosticats a urgències uns 32 casos de grip, que van vindre per això. Nosaltres tenim una sobredotació de llits disponibles. Aquesta dotació de llits disponibles a l'hospital va disminuint a mesura que s'atança l'època de grip. És la màxima afluència d'usuaris a l'hospital, de malalts. Ara estem amb un 90% de capacitat ocupada, quan portàvem fins la setmana passada a un 75%. Vull dir que això ha anat augmentant l'ocupació justament per aquestes malalties que són molt estacionals. Normalment té una durada d'una setmana, més o menys, de 5 dies, una setmana. El tractament és simptomàtic, que vol dir que tractem els símptomes. Si hi ha febre, se dona un antitèrmic, que pot ser el paracetamol per baixar la febre, d'acord? Això sobretot amb adults. I ja està, vull dir, la grip s'ha de passar. S'ha de passar i no hi ha res que la curi amb l'actualitat amb 2 pastilles, amb la qual cosa ens toca fer repòs i passar-la.